Jo sóc l'Ariadna Sánchez i el meu TFG es titula CIMEI o Desenvolupament de Models d'Experimentació entorn al camp tipogràfic fent ús d'una metodologia xulíssima. Aquest projecte neix arrel de la necessitat de redefinir la tipografia a través dels seus límits i com podem arribar a transformar-los. Per tal d'aconseguir això, es crea una metodologia específica, batejada com a CIMEI, que el que fa és portar-nos a la transformació d'aquests límits, no des del trencament, sinó des de la deformació a través de la simbiosi amb elements externs. Es desenvolupen tres experiments des de diferents moments del disseny de tipografies, com es concep, la seva funció, el seu disseny o construcció. Es creen també una sèrie d'objectes que el que fan és concluir aquests experiments i finalment es produeix una peça editorial que recull doncs, tota aquesta memòria i aquests processos d'experimentació.